Jo, per la feina del meu pare, vaig anar a moltes escoles, vaig anar a unes 12 escoles. Llavors vaig notar les grans diferències entre unes i d'altres i vaig dir, quan tingui fills, és una cosa que me la miraré molt bé. A l'hora d'escollir el col·legi, de les coses més importants, evidentment, volíem que sigui una escola familiar, no que el nen sigui un mes, que el coneguin, que ens coneguem entre tots, i després el nivell acadèmic. El tema d'instal·lacions és fantàstic. Piscina per l'estiu, perquè els nens se puguin banyar, pistes de bàsquet, pistes de futbol sala, està un rocòdrom. Pots aparcar, pots deixar el cotxe, estem a l'aire lliure. Els crios, és allò que mires per la finestra i veus camp. Estàs a 5 minuts de Tarragona, a 7 minuts de Reus, i sembla que estiguis en un altre món. Una de les coses que a mi més m'agrada d'aquesta escola és que t'involucres en l'escola, conec els professors. Aquest tracte tan familiar, tan humà, tan amigable, i alhora superprofessionals. És una cosa que jo és del que més valoro d'aquesta escola. O sigui, és que és una passada.